Molt bon dia a totes i a tots. Moltes gràcies per haver vingut en aquesta convocatòria. Avui vos volem presentar els nous tríptics sobre targeta ciutadana que en breu estaran a disposició de tota la ciutadania en les diferents OACs de Palma, de ciutat. Aquest tríptic que vos volem presentar avui és una manera de continuar donant i ampliant la informació cap a la nostra ciutadania respecte als diferents serveis municipals que tenim aquí a l'Ajuntament i concretament, en aquest cas, el servei de targeta ciutadana, que és un servei que fa molt bé d'enllaç entre l'administració i la pròpia ciutadania en l'utilització dels diferents serveis. Com sabeu, la targeta ciutadana serveix per diferents qüestions o diferents serveis que se donen aquí a l'Ajuntament, com per exemple per l'autobús urbà, pels busos de l'MT, que aquesta és una de les seves funcions més conegudes. També és un identificador per als residents de Palma a l'hora de poder obtenir els certificats de residència per viatges. També en la targeta ciutadana se pot accedir en el Bici Palma. Igualment, la targeta ciutadana ens ha servit per poder participar a les diferents consultes que s'han anat fent des de la Regidoria de Participació Ciutadana al llarg d'aquesta legislatura. I la darrera gran novetat, diguéssim, respecte a l'utilització en el servei que pot donar la targeta ciutadana és l'obertura dels contenidors marrons per la matèria orgànica que EMAIA ja ha començat a implantar arreu de ciutat. Aquest tríptic que han encomanat, del qual han encomanat, per cert, 9.000 exemplars per poder arribar correctament a l'abast de tothom, és un tríptic amb molta d'informació per tal de que totes les persones puguin tenir ben clar què és la targeta ciutadana, per què serveix la targeta ciutadana, on pot sol·licitar aquesta targeta ciutadana i després també afegim altra informació que pensam que és d'interès respecte, per exemple, en el preu de l'emissió de la targeta, que en aquest cas és gratuït. La primera reposició de targeta ciutadana també sol ser gratuïta. En aquest mateix tríptic també es pot consultar o es pot saber de quina manera poden consultar quines estipulacions tipus de perfil de targeta ciutadana que tenim, quin és el saldo que encara ens queda en aquesta targeta i quins són els diferents punts de recàrrega per poder dur a terme aquesta càrrega de targeta. Igualment, donem informació en aquest mateix tríptic sobre qui la pot sol·licitar, on la pot sol·licitar i com, i els diferents serveis que vos acabo de nomenar en els quals se pot fer servir aquesta targeta. I quina és també la documentació que necessitem per poder fer-nos aquesta targeta. Precisament, respecte a targeta ciutadana, i aprofitant que avui fèiem aquesta presentació d'aquest tríptic que vos hem fet arribar i que, com dic, en breu estaran a disposició de la ciutadania, volem aprofitar per fer una mica de repàs sobre les dades més importants de targeta al llarg d'aquesta legislatura i especialment l'any 2018, on hem vist novetats que pensam que són importants destacar i posar a l'abast de tothom. Durant aquesta legislatura, com sabeu, s'ha ampliat la gratuïtat en els busos de l'MT dels menors fins als 16 anys, és a dir, fins al dia que fan els 17 anys. També s'ha incorporat el perfil de carnet verd per les víctimes de violència de gènere, donant compliment a la llei d'igualtat i a les diferents prescripcions respecte a la matèria de la igualtat de gènere i de lluita contra les violències masclistes. Hem incorporat també diversos perfils d'estudiant a la targeta ciutadana, hem fet una ampliació d'aquests perfils i ara incloem també, per exemple, l'Estudi General Lulià, la UNED i també la UOM, la Universitat Oberta de Majors, que per cert estava funcionant molt bé gràcies a la tasca feta en col·laboració amb la universitat. Igualment, hem incorporat el perfil Palma amb tu, que és aquell perfil per persones aturades de llarga duració, entre 17 i 30 anys, i també per aquelles majors de 45 anys. I a partir des d'aquest maig del 2018 passat, l'usuari de la targeta ciutadana pot consultar, com vos deia abans, quin perfil té associat a la seva targeta, quan caduca la seva targeta, quina és la vigència en el servei de Bici Palma, entre d'altres. I això ho pot fer entrant a la plana web de l'Ajuntament de Palma i clicant a la pipella de targeta ciutadana on podrà trobar l'enllaç corresponent.
Bé, com veus aquí, vos fem un petit repàs de les peticions de targeta ciutadana que han tingut al llarg del 2018, on hem vist un increment important de sol·licituds de targeta. L'Ajuntament, com sabeu, actualment té subscrit conveni en 47 ajuntaments de targeta ciutadana. Són 47 convenis que són per 44 municipis de Mallorca. A Mallorca tenim 52 municipis i ja n'hi ha 43, perdoneu, amb targeta ciutadana. I després tenim convenis subscrits des de l'any passat també amb els tres consells insulars, Eivissa, Formentera i Menorca. I tot això, com sabeu, també té a veure amb l'aplicació de la llei de capitalitat que varen posar en marxa l'any passat respecte a la línia 21 i a la línia 1, que són les línies que van des de l'aeroport i també ens traslladen en els hospitals de referència on les persones de les altres illes han de venir. Igualment, el perfil d'estudiant està també inclòs en aquesta qüestió de la llei de capitalitat. Com vos deia, a partir del mes d'agost, que és precisament quan es varen fer efectius aquests convenis amb els diferents consells insulars, va ser quan se varen incrementar considerablement les estampacions, amb un 50%, fins a arribar en el 70% d'increment d'estampacions de targetes ciutadanes. És a dir, que al llarg del 2018 l'estampació de targeta ciutadana ha augmentat amb un 70%. Coincidint, com vos deia, precisament amb aquesta adhesió. En total, al llarg de l'any 2018, hem tingut 624 peticions de targeta ciutadana, de les quals hem pogut tramitar correctament i sense cap incidència 558. Ens han quedat 66 que no s'han pogut tramitar per diferents motius, o bé perquè les persones sol·licitants no estaven empadronades a Palma o eren ciutadanes d'un municipi sense conveni, o bé, per exemple, perquè eren sol·licituds duplicades de tramitació de targeta o altres tipus de qüestions que s'han pogut donar i que són les que fan que n'hi hagi 66 que no s'hagin tramitat perquè no era necessari. És molt destacable també per nosaltres, ha estat una de les fites, entenem que socialment, més importants respecte a targeta ciutadana, la possibilitat que varen posar enguany en marxa el 2019, a principis del 2019, la possibilitat de que les persones transsexuals puguin demanar la targeta ciutadana amb el nom amb el que elles i ells se senten representats i representades, encara que no tinguin fet jurídicament el canvi, aquest canvi de nom. D'acord? Nosaltres hem donat aquesta possibilitat i ens complau moltíssim que des de que varen posar en marxa precisament aquesta possibilitat, ja han tramitat 4 peticions de targeta ciutadana per a persones transsexuals que encara no havien fet jurídicament o que encara no han fet jurídicament aquest canvi de nom. Tenim diferents tipus de, com vos deia abans, de tipologies de peticions. Nosaltres fem una divisió entre el que són peticions d'alta, és a dir, gent que mai ha tingut targeta ciutadana i demana targeta ciutadana per primera vegada, i després els duplicats, que són persones que demanen un duplicat de la seva targeta perquè la seva s'ha extraviat. I durant l'any 2018, com veus, el major nombre de peticions ha estat precisament de duplicat de targetes, que han estat 311, envers de les 244 peticions ordinàries d'alta en el servei de targeta ciutadana. Volem recordar en aquest sentit que les reposicions de targeta ciutadana, si se fan online, són gratuïtes, però si se demanen de manera presencial a les OACs o en el propi servei de targeta ciutadana, aquest sí que ja té un cost econòmic de 6,39 euros. Aquí veus, vos hem fet aquí aquest petit gràfic sobre els diferents perfils, les peticions per perfils que se'ns han anat fent durant l'any 2018. El gruix de peticions de targetes, 451 en aquest cas, solen tenir el perfil de resident, que consideram el perfil majoritari.
d'acord? El perfil de resident, 451 peticions. Després tenim el perfil de menor, que com sabeu, l'EMT ha anat augmentant al llarg de, ha anat augmentant progressivament al llarg d'aquesta legislatura i això ha permès també una pujada important de sol·licituds de targeta ciutadana, 94 en aquest cas, i després tenim altres perfils que són manco nombrosos, que són els de família nombrosa, estudiant i el carnet verd. La suma de totes elles és el que ens dona aquest total de 624 peticions, de les que, com vos deia abans, 66 no han estat tramitades. Si parlam de la sol·licitud online, de la petició online de targeta, aquesta, al llarg del 2018, ha tingut un augment molt considerable. Ha estat l'any 2018 quan més ha pujat la sol·licitud online de targetes ciutadanes. I això és una cosa que ens alegra especialment en primer lloc, perquè com vos deia, aquesta petició online és gratuïta, fa que la targeta ciutadana arribi a casa amb un molt breu període de temps i a més ho faci de manera gratuïta. I també ens alegra molt perquè veiem que de mica en mica la ciutadania comença també a relacionar-se amb l'administració mitjançant l'administració electrònica, que és, com han dit ja altres vegades, una gran fita de les administracions públiques i especialment de l'Ajuntament de Palma. De manera que aquí podeu veure com de forma progressiva des de l'any 2013, que va ser la primera vegada que es va implantar el servei de targeta ciutadana, les peticions online han crescut considerablement fins a arribar a les 245 peticions al llarg de l'any passat, de l'any 2018. Han fet també una petita segregació, se diu, no? Sí, que sempre m'equivoco amb aquesta paraula, segregació per sexe de les dades en compliment de la llei d'igualtat i de les diferents prescripcions també en matèria de prescripcions jurídiques en matèria d'igualtat. I si parlam de les sol·licituds online de targeta ciutadana, que eren les que vos estàvem comentant ara, veiem que el 55% de targetes que hem emès de manera online han estat per homes i el 45% han estat per dones en aquest cas concret. Després, les dades generals, veureu que ens donen una dada una mica diferent respecte a la proporció d'homes i dones en targeta ciutadana, però és cert que online han estat més els homes els que han demanat aquestes targetes. Aquesta la podem passar, molt bé. Bé, aquí vos hem fet una gràfica simplement per veure un poc les diferències entre altes, és a dir, sol·licitud d'altes, que són les columnes blaves, i les sol·licituds de duplicats, que són les vermelles, i com veus, són unes dades que se reprodueixen al llarg dels anys, és a dir, el gran nombre de peticions de targeta que anem tenint sol ser per demanar duplicats de targeta i no per altes noves de targeta, tot i que les altes també van augmentant, però d'una manera una mica menor que en el cas dels duplicats. Molt bé, aquesta, sí, molt bé. Per fer-vos un petit resum en aquest sentit, vos hem posat també aquest petit gràfic per veure que el 76% de les targetes emeses al llarg de l'any 2018, com vos deia abans, han estat per perfil resident, que és el perfil majoritari, el més nombrós, seguida del perfil menor, amb un 22% de peticions i de tramitacions. Després tenim un 1% de família nombrosa i també un 1% de perfil del carnet verd. El tríptic que avui vos presentam i que a partir d'ara estarà, com vos deia, a les diferents oficines d'atenció, la ciutadania respon a una demanda concreta de la ciutadania. És a dir, nosaltres des del servei de targeta ciutadana contínuament volem millorar el nostre servei precisament i és per això que periòdicament anem demanant a la ciutadania quin és el grau de satisfacció i les expectatives sobre aquest servei de targeta ciutadana en concret. I això ho fem mitjançant enquestes o grups focals.
Enguany, durant l'any 2018, com sempre, hem anat fent aquestes enquestes i aquests grups focals per veure un poc quina era la tendència respecte a la satisfacció i a la demanda del servei de targeta ciutadana, i hem trobat que la valoració era molt positiva en general, la qual cosa evidencia una gran capacitat de feina i de qualitat humana que tenim precisament en el servei de targeta, a pesar de les mancances de personal que una vegada més hem de posar també sobre la taula, però igualment, a pesar de que aquesta valoració ha estat en general molt positiva, la ciutadania, per sort, sempre ens fa sol·licituds o recomanacions. I una d'aquestes recomanacions va ser precisament dissenyar i imprimir qualque tipus de fulletó amb informació sobre targeta ciutadana per poder entregar als usuaris. I això és aquesta petició en concret és la que ens ha fet arribar avui aquí a presentar-vos aquest tríptic, perquè volem donar respostes directes i el més aviat possible en aquestes demandes que ens fa la ciutadania. I com que aquesta era una demanda bastant nombrosa, tot d'una mos hi vàrem posar per poder oferir precisament tota aquesta informació. Respecte a les dades segregades de les persones enquestades, que també pensem que és una dada important, el 73% de persones enquestades han estat dones en aquest cas i el 27% han estat homes. De manera que aquesta proposta del fulletó surt majoritàriament d'una resposta important per part de les dones de ciutat que han estat consultades per nosaltres. I per acabar, voldria simplement ja donar-vos les dades generals de targeta ciutadana, actualment, en aquests moments. Quan parlem de targeta ciutadana no podem oblidar que estem parlant de la comunitat autònoma, de totes les illes, perquè ja tenim conveni amb els diferents consells insulars i ara a totes les illes hi ha persones que tenen targeta ciutadana. I les dades globals són que actualment hi ha 508.713 persones que tenen la targeta ciutadana a les Illes Balears. 508.713 persones en targeta ciutadana, de les quals 273.165 persones són dones. És a dir, un 54% d'aquest total són dones. I 235.548 persones són homes. És a dir, el 46% de targetes ciutadanes són, en aquest cas, d'homes de les nostres illes. Bé, volem continuar donant resposta. Estem molt satisfets de tota la tasca feta per aquest servei de targeta ciutadana que, com vos deia abans, considerem un servei essencial d'enllaç directe, de comunicació directa entre la ciutadania i els diferents serveis que té l'Ajuntament de Palma. Volem aprofitar també per animar en aquelles persones que encara no s'han fet la targeta ciutadana a que ho facin, perquè els beneficis són molt importants i és una manera també de crear entre nosaltres comunitat i xarxa comunitària, que és una cosa que nosaltres pensam que és molt necessària avui en dia a la nostra societat. I simplement acabar dient que tota aquesta tasca que hem fet i que continuem fent en aquest servei de targeta ciutadana té a veure precisament amb la nostra voluntat de que la targeta ciutadana sigui més justa en relació precisament amb els diferents perfils i que ho reconeixi. És a dir, que aquesta targeta ciutadana se pugui adaptar com se ve adaptant en els diferents perfils, en les diferents situacions que les persones de ciutat i de la resta d'illes tenen, i que aquesta targeta estigui correctament adequada a les seves circumstàncies i, per tant, a les seves necessitats. Moltes gràcies.